Fa anys que Hollywood arrossega sequera creativa i farceix la cartellera d'herois ni sagues i similars. El 2015 no en serà una excepció, però concedirà un respir als superherois. Ens visitaran Los Vengadores o l'Home Formiga, sí, però enguany el filó són les seqüeles de les pel·lícules de fa dècades. Com la 7ª entrega de Star Wars, recuperant Harrison Ford i Carrie Fisher. El lado oscuro. O Mad Max, un altre veterà apocalíptic que ens visitarà amb fúria i nova cara. ¿Cómo te llamas? Terminator explicarà la seva gènesi. I del Juràssic miraran de cruspir-se a les taquilles amb un altre retorn sonat. I per saga amb història, 24 pel·lícules, James Bond, que seguirà passejant acció i elegància. I d'altres, com 50 ombres d'en Grey, neixen ja amb la sensació que tindran rèpliques i ben tòrrides. Este sitio es horrible. Però hi ha vida més enllà de les reedicions i amb l'horitzó dels Oscars desfilaran aviat Birdman, de González Iñárritu, alabant tot un Michael Keaton. Es un dios. El sergent Brad Pitt, que lluitarà contra els nazis damunt del seu tanc. I Clint Eastwood, que seguirà per l'Iraq el franctirador més reputat. La factoria Pixar ens obsequiarà amb Inside Out, tot un viatge a l'interior de la ment i les emocions d'una nena. I Into the Woods oferirà una visió moderna dels contes clàssics. Sean Penn aterrarà la nostra cartellera després d'un intens rodatge a Barcelona amb Gunman. Keep your eyes open, my friend. Juan Antonio Bayona vol tornar a donar la campanada amb Un monstruo viene a verme i a la capital catalana avui mateix Dani de la Orden ha arrencat el rodatge de Nit d'hivern. També veuran la llum Anacleto Agente Secreto, Segon origen, basada en l'obra de Pedrolo, i Truman, el gos que passejarà Cesc Gai. I l'any que tornen dos bascos de pes com Juanma Bajo Ulloa i Julio Medem. Els creadors d'Ocho Apellidos Vascos miraran d'enllestir la seva seqüela. Calcem-nos perquè aquest 2015 els cognoms seran catalans. Gabilondo, Urdangarín, Zubizarreta, Riñano. 4. Y luego ya por parte de Amá. Y Gartiburu Erenchun. 6.